siguem molts o siguem pocs, estiguem més dividits o menys, o estiguem més units, tinguem més força parlamentària o en tinguem menys. El referèndum de l'1 d'octubre és un fet tan contundent que intentar fer política prescindint-ne és faltar al principi de realitat. No hi ha prou gomes d'esborrar per eliminar-lo de la nostra història i prescindir-ne quan ens plantegem el futur de la nostra nació. Poden convertir la Generalitat en una gestoria d'encefalograma políticament pla, però no poden canviar la història. I els països, tots, també Espanya, han d'avançar a partir de les fites assolides per les generacions precedents. Negar la pròpia història és negar-se a si mateix. Per a tots nosaltres, l'1 d'octubre no ens empresona, sinó que ens allibera. Qui el visi com una presó de la qual no es pot sortir s'equivoca i no entén el sentit profund i històric d'aquella fita, és un acte de dignitat inspirador que tenia i té l'objectiu d'impulsar el país sencer en la conquesta de la seva llibertat, que vol dir la seva independència política. La llibertat de poder decidir i que en aquesta capacitat de decisió no s'exclogui ningú. Una república compartida, també, sí, amb aquells que en són contraris, però que en formen part en igualtat de drets i de deures com tothom.